Les membres de la Subcomissió de Treballs Socials Societaris tenim una especial sensibilitat davant els canvis socials que s'estan esdevenint al llarg d'aquests anys i aquest fet queda reflectit per l'alta implicació i participació en el decurs de les reunions que es fan al llarg de l'any. Aquest any 2013 s'ha marcat per les carències que s'han detectat en el programa individual d'atenció a la dependència en els centres societaris, conegut com a PIA. Aquest programa hauria de permetre al professional del treball social de poder avaluar les necessitats de les persones dependents i acordar el recurs més adequat per a aquestes persones dintre de la cartera de serveis socials. Però tot això ens ha portat tants dubtes que vam optar per convidar una persona del propi ICAS perquè ens donés un cop de mà en aquest sentit i poder donar la nostra visió. Un altre fet a destacar dintre d'aquest any ha sigut la preocupació que ens ha generat el fet dels canvis en el copagament del suport social en els centres societaris, i fet que va comportar també una demanda d'aclariments per part de l'ICAS que es va fer conjuntament amb la Unió i amb el Col·legi Oficial de Diplomats en Treball Social. Les relacions amb l'administració cada vegada són més i més estretes. Estem contentes perquè la Subcomissió de Treball Social Societari i en general el col·lectiu de treball social cada vegada pren més força i actua com un referent. I això queda reflectit perquè cada vegada l'administració ens demana més col·laboració i participació per aportar la nostra visió en temes de gestió sanitària i d'atenció a la dependència.